de la Martina. Soc qui soc. La Martina tenia molta set. Li venia de gust prendre un got d'aigua fresca, però la volien a buscar ella mateixa en una font. Mare, tenim una cantimplora per anar a la font? Va demanar la Martina. No en tenim pas, però si vols una ampolla, sí que en tenim, li va respondre. A la Martina li va estar bé. Així que la mare li va donar una ampolla i la Martina va sortir de casa preparada per fer un bon glop. Tot caminant pel camí del bosc, de sobte, l'ampolla es va aturar. On anem? Li va preguntar. A buscar aigua a la font. I on la ficarem? A dins teu. Per això ets una ampolla. Oh, sóc una ampolla, però no per ficar-hi aigua. La Martina no entenia a què referia la seva amiga quan deia que no era per ficar-hi aigua. Jo sóc una ampolla per ficar-hi vi, per estar en un celler i que la gent miri el color del meu vi a través de mi. Una ampolla de vi? S'estava rient d'ella? Ja sé que no tinc un tap de suro, ni una etiqueta de disseny, ni sóc de vidre, però sóc una ampolla de vi sense tap de suro, etiqueta de disseny, ni un cos de vidre. La Martina no entenia gaire el que li explicava, però la va voler ajudar. I t'agradaria tenir-ne de tap de suro? És clar que en volia tenir, com totes les ampolles de vi. Doncs anem a casa i te'n posaré un! Va cridar la Martina. I així ho van fer. La Martina va agafar un tap de suro que tenia per casa i el van taforar al capdamunt de l'ampolla. Oh, mira, mira quin suro més espectacular que tinc, nena! També li va fer una etiqueta ben bonica. Ei, amb això tothom es fixarà en mi! I li va enganxar al seu cos de plàstic. Ui! Ara no només sóc una ampolla de vi, sinó que, a més, sóc de vi de luxe, eh? Mira, mira, mira! Quina categoria! Però amb un tap de suro i una etiqueta no n'hi havia prou. També li calia un nom. Em diré... Vinat! Va exclamar tota contenta. I quan es va sentir una ampolla de vi més, van tornar cap a la font. Van haver d'agafar una altra ampolla per ficar-hi l'aigua. Aquesta, però, es reia del canvi de la seva companya. Estàs molt rara. Tens un tap de suro. És clar, perquè sóc una ampolla de vi. De vi negre. Es defensava la Vinant. Diu que és una ampolla de vi. S'ha begut l'enteniment. La Vinant estava molt trista perquè aquella ampolla es reia d'ella. I la Martina, farta de sentir tantes mofes, es va empipar. Escolta, ampolla, com saps que tu ets una ampolla? Qui? Jo? Oh, doncs... Doncs perquè sóc una ampolla. N'estàs segura? Ah, esclar. Perquè sempre m'ho han dit. I si et digués que ets un got? Allò va sorprendre l'ampolla. No m'has vist bé. I tant que sí! Ets de vidre. A dins teu s'hi pot ficar aigua, refrescos, i la gent t'utilitza per beure. Com saps que no ets un got? És cert! Potser sóc un got? Sóc un got? Sóc un got? Sóc un got, jo? Ara l'ampolla no tenia gens clar què era exactament. Tota la vida li havien dit que era una ampolla, però la Martina tenia raó. Potser era un got. Jo no vull ser un got. Vull ser una ampolla. Vull ser una super mega hiper ampolla. Prou, ampolla, no ploris. Ampolla? Has dit ampolla? Sí, he dit ampolla. I m'ho has dit a mi? Sí, a tu. Segur que sóc una ampolla? Això només ho saps tu. Sí, sí, sóc una ampolla d'aigua. Sóc una ampolla d'aigua! Sóc una ampolla d'aigua! Va dir la Martina. Tots som el que som i no el que els altres es pensen o volen que siguem. I la Vinant és una ampolla de vi, però va tenir la mala sort de no tenir tap de suro, ni etiqueta, ni cos de vidre. L'ampolla d'aigua va entendre el que volia dir la Martina. Cadascú és cadascú. Ens agradi o no,
I tu, Martina, ens agrada molt que siguis una nina fantàstica. Que vagi de gust l'aigua de la font!